Vinga, Marc, anem allà. Veieu com canvia el so? Altra vegada. Un moment. Marc, sabries capaç de fer-ho la boca també? Provem, a veure? Mira el públic. Li he fet una cançó al conte de la princesa ratolina que se conta en totes les cultures del món, eh? I si la sabeu m'ajudeu, perquè diu que... Hi havia una vegada una princesa ratolina que se volia casar, però ella no sabia amb qui casar-se, perquè ella volia casar-se en el personatge més poderós del món i no sabia qui era. Així que pensa que pensaràs. Va anar a l'escola, que l'escola és on està tot el saber, no ho dubteu mai, eh? I allí li va dir al mestre: mestre, quin és el personatge més poderós del món? I el mestre, que és mestre, va aixir al carrer, mira el cel i va veure el... sol! I va dir... el sol ha anat a buscar, era valenta ella. I ahir, fill de la meva vida, sabeu què li he dit? Jo amb tu em vull casar. Això és bonic, eh? El solet que se n'alegra, pitxis, però no ho pot acceptar, en nom. Perquè el núvol té més força, cregueu vosaltres, en tapar i no puc brillar. Així que el núvol és més fort que tu sol, solet. Sí! La princesa ratolina, artista, el núvol l'ha anat a buscar, era valenta com vosaltres, eh? I ha dit fill de la meva vida, que sabeu que l'he dit? Jo amb tu em vull casar. Al núvol li cau la bata, així, i li diu tot somrient: ei, princesa, si vols saber qui té la força... Qui té la força? La resposta està en el vent. El vent és més fort que tu. Sí! La princesa ratolina, a poc, el vent t'ha anat a buscar. I ha dit fill de la meva vida, ets meu, bé, què li he dit? Jo amb tu em vull casar. El vent fa una bufanada, de tant que se m'alegrar. Pitxis! Però diu que la muntanya... Què li passa a la muntanya? És muntanya em fa parar. La muntanya és més forta que tu. Sí! La princesa ratolina, a la muntanya ha anat. I ha dit, filla de la meva vida, ben fort, què li ha dit? Jo amb tu em vull casar. La muntanya que tremola, brrrr, a poc a poc es va desfer. Ai! I de tot aquella terra, sabeu què passa? Un ratolí aparegué. Tot això ho has fet, un ratolí? Sí! La princesa ratolina, digues si es vol bé, ha agafat el ratolí. Vine cap aquí! Ja li he dit de la meva vida. A veure, què li he dit? Jo a tu em vull casar. Vas a ser el meu marit. Al
parlar d'això. Aquest és un gran lloc. Viu, disfruta i divertir-te sempre. I no sigueu mai Albert Cox. Sou Albert Cox, vosaltres? Sí! Ja he tot. Dedicada a aquesta escola tan guapa que tenim. Dite ten alt, un cel blau per sostre. Ai va! Un mar sovint tan serenere, un bon regoi preciós, que més puc voler. Dite ten alt, i un cel blau per sostre. Yeah. Un mar sovint tan serenere, cap allà, carinyo, cap allà. Mere que tengue, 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 mere que... Arrere! Mere que tengue, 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 mere que... Mere que té? Mere que té? S'agafem de les mans i... Recordeu, el poble on es canta i el poble on es balla, podeu viure molt feliçment.